Bona nit. Saludem a Miquel Bonet. Què tal, Miquel, com estàs? Què tal? Què tal? No cal que t'aixequis, home. Home, la mínima deferència, no? Sí, home, però la deferència és que vinguis. Sí, però no són hores, eh? També t'ho he de dir. Escolta, la conciliació i tot. Per nosaltres és la millor hora, eh? Sí, això sí. Del dia, perquè estem tot el dia pensant... Ja feia dies que havies de venir, tu, Xec. Sí, no sé com baixa. Vam dir, no, potser n'hi ha altres proves més gamberros. Sí, coses que passen. Al final has passat per davant dels gamberros, de veritat, has passat tu. Exacte. Han passat els sudistes per davant dels gamberros. El sudisme ha guanyat. També tinc un punt gamberro, que passa que... Però amb els anys també se't va matisant una mica. No, confia-hi. Jo que et segueixo. S'agreuja, s'agreuja. Ets protagonista del llibre també. He vist dues pàgines, m'he sentit reflectit. Dues? Dues cròniques. Dues cròniques. Una de l'exposició de... Perquè ets un personatge important. Del Jordi Avelló, allà... És veritat, allà al Mas. Allà al Mas. Allà al Mas de Miró, Mont-roig. I una altra cosa d'aquella fanfàrria que vam fer de Reus, Ciutat de la Cultura. Ah, sí, que em van demanar que... Bé, t'ho demanen tot, també. Bueno, va... No saps dir... Però no hem vingut a parlar de tu. Tot i que estaria bé, eh? Que parléssim una mica de tu. No cal, no, perquè venim a parlar de tu. Venim a que els espectadors que no coneguin a Miquel Bonet, que n'hi ha molts que sí que el coneixen, molts lectors, descobreixin... És periodista, ens presenta aquest periodisme de contacte, cròniques sudistes, que és un recull de cròniques, articles d'opinió, reportatges publicats originàriament al diari Tarragona Digital i al Catalunya Diari, en el que reivindica la seva condició de periodista local. I ara pensava, dic, ara quan diuen tot això els ventiladors aquests de dins de mar, a veure si encara vindran cap allà, no? Bueno, no, és que jo ho estava pensant. Avui sortiu la notícia aquesta de pobra gent de l'Empordà, els hi posaran 4 molins allà, i bueno, uns escarafalls, tots esbarats. Jo estava pensant, bueno, 3 grups nuclears, una petroquímica, una refineria, el Montsant ple de molins... I, bueno, no sé, tampoc passarà res, no? Perquè de tant en quant es reparteixin una mica les càrregues. Escolta, dius, soc un intrus que ha vingut a pertorbar el delicat equilibri de la premsa local. Sí, perquè aquest llibre, la seva més gran particularitat és que és un llibre de periodisme, però es diu Periodisme de Contacte, escrit per una persona que no ho és. Vull dir que no. Home... No ho soc per formació i per tarannà, diguem-ho així. En què t'has format, tu? Jo em vaig fer coses de filologia, humanitats, coses d'aquestes inútils, però la meva part de la comunicació és més introspectiva que no pas el que seria un país. Sí, seria de les 5 W, no? Exacte, sí. Més una crònica, no? Tu defineixes el periodista local com l'ésser occidental que més a prop està de la derrota quotidiana del ciutadà. Sí, això ve d'una admiració molt nova que tinc jo, que l'he tingut molt recentment, perquè jo fa molt poc que m'hi dedico, per això també dic que soc un intrús, jo fa 5 o 6 anys que em dedico a això del periodisme local. Abans havia fet altres coses, havia sigut cuiner. Tu havies estat, tu, Xec? Sí, a Salou, en un restaurant familiar. Es deia Trencadís. El Trencadís, sí. Te'n recordes? Sí, sí que me'n recordo. Veus com has estat a tot arreu? Però sí. Vas fer com el Montiel? Sí, era una història una mica paral·lela amb el Montiel, jo sense tenir el nivell de geni que tenia el Montiel, però la història del restaurant és una mica semblant, precisament avui m'he acabat de llegir el llibre, i t'hi sents una mica identificat per això. I ja et dic, no va ser fins molts més anys més tard que vaig començar a escriure i em vaig dedicar a això del periodisme local, en aquest cas, i veure el moviment i la manera d'actuar del periodista local, jo que he conviscut aquests anys, m'ha provocat allò una font d'admiració i un respecte que no li tenia. Això és un mea culpa, una mica. Hi havia una colla de periodistes gastronòmics de les nostres contrades que es creien amb dret a exigir que dinaven de gorra, no? Aquests no els conec. No, però havien existit alguna cofreria d'aquestes, gastronòmica i tal. No tinc el referent. Vull dir que em miren més... Segur que sí, però ara... Més vells, no? Vull dir que també és un altre gènere. Pere Antoni Pons va escriure al diari Ara que ets una barreja de cowboy solitari, kamikaze, senyor gran enfadat, però ets un paio jove, i que elogies o que critiques contracorrent de la majoria i al marge dels consensos, i et desmarques de la cosa elogiada i d'aquells que la valoren. Potser això fa que llegint-te fas com una sacsejada, no? Sí, això també ho explica molt bé el Joan Bordeus, que em sap explicar el pròleg molt millor que jo, i ell diu que no sap situar-me ideològicament i que un dia estic a un costat i l'altre estic a l'altre, i enmig d'aquest magma que en diu ell és per allà on se'n pot trobar. Jo he refusat explícitament de definir-me a mi mateix, però com que hi ha gent... Tens un punt de destraler moltes vegades. Sí, i és completament buscat, tot i que amb aquest llibre és matisat. És un llibre que vol ser amable per la gent que em coneix per les coses molt destralers que he dit sobre aquesta casa i sobre un programa d'aquesta casa en concret. Que té a veure amb la cuina. Amb la cuina, també. Aquí en trobarà poc, però... però trobarà un comptagotes, diguéssim. Textos del llibre estan dividits en 8 seccions temàtiques, però tots lligats pel Camp de Tarragona, una zona que tu has definit com una fatalitat geogràfica i sociopolítica, un pretext per l'autoescarni i una raó per sentir-se greujat davant del centralisme arrogant de Barcelona. Sí, no tinc res més a afegir. Ja ho he escrit, no? Sí, està molt. No, però sí que dius que a vegades Catalunya és... hi ha Barcelona i la resta. Sí, això me n'he adonat últimament una mica al fer la gira de presentació del llibre, que jo volia reivindicar molt aquesta tarragonitat així una mica balada, i m'he trobat que anant a Vic, que anant a Lleida i que anant amb aquesta espècie de cinturó de ciutats que envolta Barcelona, m'he trobat moltes circumstàncies similars, la qual cosa em fa arribar a la conclusió que potser aquest, diguem-ne, si victimisme no és tant una cosa nostra com dels damnificats de Barcelona. Per tant, l'enemic és Barcelona, no tinc cap mena de problema ara al metro i m'he declarat antibarceloní. Ets molt actiu a Twitter, no? Els teus comentaris t'han valgut a vegades amenaces i una demanda judicial. Sí, algun problema he tingut. Al llibre escrius: prego als hipotètics ofesos que abans de fer cap als jutjats mirin d'arribar a una entesa cordial. I estem oberts, intentaré parar l'altra galta, encara que tot depèn del dia i de l'humor que tingui. Avui, precisament, que hi havia una frase de Todd Sòlons, que he llegit que ha estat aquí al festival aquest American, i he dit una cosa que estava molt bé, parles de Twitter, ho he retuitat, que deia que les persones hem de ser afables i cordials amb el tracte quotidià, però ell deia els cineastes, però jo ho amplio als artistes, als escriptors, hem de ser poc polits i perdre el respecte tant com puguem. És una mica la nostra feina. Provocar. Provocar també, però tenir un llenguatge una mica més punyent i més destraler del que seria el de la interacció normal de les persones, perquè és una mica la nostra funció, passar una mica els llindars, però si no de què? Si no de què estem fent? Què estem fent aquí? Hem vist que al diari de Girona vas dir els dies senars crec que s'hauria de bombardejar TV3 i els dies parells penso que es mereixen una oportunitat. Avui som dia 28, parell. Avui el problema que tinc és que he vist una mica la casa per dintre i he quedat una mica trasbalsat. Quin sentit? A les maquilladores m'han dit que passen fred, veig que aquest mobiliari que ja està una mica arnat, es veu una mica... Perquè has vingut a petar... Es veuen una mica les costures, jo no sé com està la resta, potser... Si vols, quan acabem fem un tom, però... I avui estic una mica del pal compassiu, avui us donaria una altra oportunitat. Pensa que aquí és on es falta la notícia, és vespre, però està... Aquí? Sí, canvia el decorat i té una altra aparença, però... No dona sensació allò de poderio, no n'hi ha una... No, però hauries d'anar als platós on fan els programes... Bueno, si anem a l'Ostrell li deuen donar el plató bo, no? L'Ostrell allà té de tot... Allà deu tenir de tot, perquè allà es nota que allà... No, els programes de prime time de TV3, allà sí que... Els dels socialistes, no? No, el Zona Franca, també... Arreu, no, home... Bueno, el Zona Franca també és de socialistes, ara. De tots els programes. Escolta, afirmes que intentes escriure des del pitjor de tu mateix. Sí. Mai des del millor. No, no m'interessa gens el virtue signaling aquest que diuen ara els americans. No trobo que tingui cap mena d'interès en deixar-nos a nosaltres mateixos bé com a persones. Una mica és el que connectava amb el que et deia abans, de ser destraler i de provocar. Satírico... Sí. Decadentista. Sí, diguem-ho així. Les etiquetes, al final, són moltes i en trobaríem moltes. També m'agrada molt la de Narko Carli, aquesta també la trobo molt bonica i m'he sentit molt identificat. Sí, és com un acordió, també, de les etiquetes. No sé què volies fer amb aquest gest, però jo he interpretat... Sí, Narko Carli, que un sembla que aniria cap aquí, l'altre aniria cap allà, però... Doncs és això una mica, això que diu el Bordeus, també el pròleg del mag aquest que es fa i que es desfà, i és on jo em puc sentir més còmode perquè aquests eixos de dreta i esquerra ja han quedat una mica anquilosats i tronats. Confesses que el Priorat és el taló d'Aquil·les del teu sarcasme i un país que t'incita a la poesia. Sí, de les poques coses que m'inciten. Parlaven de la Toscana, no? Sí, no ho sé, s'ha fet aquesta comparació i no l'acaba de trobar massa, però pot ser, no ho sé. Però allà hi tens família, no? Sí, bueno, tinc els ancestres, em venen d'allà i suposo que és una mica això, que m'hi sento una mica més identificat i a més és un país on hi ha hagut autèntic progrés a partir de la terra i del treball i això, aquestes coses tan èpiques sempre subjuguen una mica, almenys a mi. Com un renaixement, no? També dius, perquè allò ja sempre ha sigut allí. La resta del Camp de Tarragona estem en un procés llarg de decadència, sobretot a Reus, que és on vaig néixer jo, i allà potser notes la direcció contrària de l'esperit. I això, clar, això m'incita una mica a l'optimisme, més que la resta no té res sentit. Reus és una plaça curiosa perquè, a diferència del que és generalment comú al país, no participa de l'esport nacional de l'autoodi. Al contrari, sovint cau en un cofoisme tendent al ridícul. Sí, totalment. Però no t'ha agradat l'any Ferreter, com s'ha viscut, o l'any Prim, o l'any... No massa, i això dels anys també hi ha algun article que m'hi fot una mica, no acabo de trobar massa sentit a commemorar les petums culturals d'aquesta manera, no? A més, tu saps, sempre som els mateixos, sempre les mateixes cares, no surt el coneixement i la cultura, no crea nodes, no fa vincles, no s'expandeix, tot es queda tancat en els nuclis. A mi m'hauria agradat veure, no sé, gent, ja no dic de Barcelona, ja dic de Tarragona, l'any Ferreter no em vaig veure gaire. Tot va ser, ja amb l'any Amorós, per exemple, ara passava exactament el mateix. Ningú de Catalunya o de la resta dels països catalans sabrà qui és Xavier Amorós, jo en tinc la total certesa per moltes coses que es facin. Això es passa, no? Passa també amb d'altres, ara tenim l'any Vallverdú, això sí que ho estem dient, però... Sí, potser ha transcendit una mica més de Lleida, però no gaire. Costa a vegades de trencar, no? La teva opció no és escriure el que es diu des del púlpit, sinó el comentari del ciutadà de peu. Això vol dir que has d'estar amatent, has d'estar... Sí, m'agrada molt parar l'orella. Vull dir, a veure, en el fons és un llibre que parla de mi, tampoc ho puc amagar, perquè a mi m'agrada molt explicar-me, i a més m'agrada com ho faig, vull dir... Trobo que soc un bon escriptor i m'agrada llegir-me a mi mateix. Hi ha gent que no t'ho dirà, però en el fons un escriptor que no li agrada llegir-se, aquests que diu no, és que jo escric una cosa i ja no m'ho miro mai més, per què tu escrius, no et deu convèncer massa el que fas. Jo, en canvi, sí, m'agrada com ho faig i m'agrada parar l'orella i m'agrada que a vegades quan parlo d'una cosa tingui el seu contrapunt, que sigui a partir del que sento. I el que sents, de vegades, és molt més gros del que passa pel cap. Però creus que hi ha una tendència malaltissa a la hipocresia a Catalunya? Jo creia que sí, però ara ja tinc la sensació que és més una cosa global que catalana. No som tan diferents en això. Jo crec que és una passa que hi ha a Occident. Una cosa és el que diem, l'altra la que acabem escrivint. I a vegades costa escriure el que realment penses perquè dius, bueno, això a veure quin efecte tindrà, no? Sí, jo intento no fer gaire càlculs. També em faig, el fre de mà també hi és. Sí, tampoc estic totalment deslligat de les servituds, que són moltes, vull dir... Però sí que intento que no deixar una mica i dir el que penso. I com deia abans, a vegades penso una cosa i al cap de 10 minuts penso la següent. La meva opció és aquests dos estats del pensament, plasmar-los tots dos en un article en comptes de triar-ne un. Que reculls, abans parlàvem de Reus, de Bartrina, que et dius que realment qui era Joaquim Bartrina, que té la frase famosa de "para ser feliz como me dices, no analices, no analices", no? Exacte. Vas llegir la seva obra poètica, vas anar... Sí, que era una cosa que una mica avergonyit, ho he de dir, no havia fet fins fa molt poc. I a més ho explico aquí, perquè és un personatge amb certa presència quotidiana a Reus, té una plaça, té un teatre, és un nom que ens sona, els reusencs, però que no en sabem bo i res. Tampoc és que tingui una obra massa extensa, però sí que té una potència biogràfica molt important, que crec que no s'ha explorat prou, ja no només a Reus, sinó a la resta de Catalunya. I és interessant perquè els poemes que té són molt divertits. Ell crec que no els va fer amb aquesta intenció, però són molt divertits. Escolta, trencadís, i a la petroquímica també hi has treballat? També una temporada, sí. He fet de tot, eh? He fet de tot, sí. La petroquímica és un concepte difús del qual als tarragonins no els agrada parlar gaire. No, no, no. Perquè es veu com una cosa que ha arribat allà, que... Ara potser ens estem destapant una mica més, estem perdent una mica la por. Hi ha el llibre del Toni Pons i del Maragall, que està molt bé, i potser sí que hi ha gent que en parla més, però és allò del nostre mal o el soroll. Vull dir, fa molts anys que hi convivim i no és que sigui una conversa d'aquelles que hauria d'estar sempre present al debat públic tarragoní, i només surt molt de tant en quant quan hi ha una desgràcia d'aquestes, quan hi ha un pet, quan hi ha una fuita o quan hi ha una flama. Escolta'm, abans esmentàvem la teva passió per la cuina, la teva dedicació, i que possiblement molta gent et coneix per les teves cròniques post-joc de cartes, no? Sí. Que tenen un munt de seguidors. Sí, una cosa increïble, acabo d'entendre. Què et va fer moure a escriure-les? Va ser una mica per casualitat, m'ho van demanar una vegada que el programa aquest va venir a Cambrils, i m'ho van demanar de Tarragona Digital, que és el diari on escric, i ho vaig fer i em va semblar tan espantós el programa, el guionatge, la manera com estava fet, els personatges que hi sortien. Vaig dir, bueno, això no ho puc fer. No ho puc deixar passar per alt, no? Primer, no ho puc deixar per alt i no puc fer una crònica, diguem-ne, seriosa, una cosa per sortir del pas. He de fer una cosa amb un llenguatge i dir unes coses que s'acordin una mica al to d'espectacle que té això. I llavors va anar creixent la cosa una mica sense control, i una setmana m'havia de superar el que deia de l'altre. Anant a la Conca de Barberà i vinga... Exacte, i cada vegada es feia la bola més grossa, fins que va arribar a petar. Que soni, sisplau, companys, Roger Mas, perquè si no, no podrem acabar el programa. Si el volem acabar com l'hem previst... També surt el Roger. Això, la posem, home. En una casa de pagès hi havia... Ai, surt aquesta. A l'altura de Solivella va començar a sonar Solivella. És una cançonassa, part del mèrit és de Joan Maragall, sí, i això ja ho va saber veure inclús al Casasses. Però Roger Mas el relliga amb tota la seva poètica i trajectòria d'una manera sorprenent, com si fos un dels seus famosos declamatoris solars de collita prop. És Miquel Bonet, passant per Solivella, parlen Xipella, allà. Ja no gaire, però... I ell mira de posar els punts sobre les is. Moltes gràcies, enhorabona. Periodisme de contacte, Miquel Bonet. No se'l perdin si volen veure algú que escriu sense el fre de mà posat, tot i que aquí una mica més. Moltes gràcies. Adéu, Xavier. De tots abandonada va començar a rodar per l'encontrada. Estava alegre com l'ocell que vola i cantava, tota sola cantava. Sola albada que duca el sol a dins i en sor rosada. Els cabells m'arrossegen, els ulls m'aguspiregen, els llavis m'arrubiegen, en les galtes i en el front tinc el color i en el pit la gran cremor. Tot allò sóc claror contra claror. La gent que la sentia s'aturava admirada i la seguia. La seguia pel pla i per la muntanya per sentir-li cantar la cançó estranya que l'anava envellint de mica en mica. Quan ella va sentir-se prou bonica, va dir: "M'ha arribat l'hora". Va parar a cantar i allà a la vora entrava una barraca que hi havia. La gent que a l'entorn era sols veia un resplendor i sols sentia el gemec poderós de la partera. De sobte, les clivelles del tancat van lluir igual que estrelles. De seguit s'aixecà gran fum.